Hola nois i noies, benvinguts un altre cop al canal. Avui, en comptes de portar-vos una recepta, us en porto 3. Més que receptes de pastissos, són receptes d'aquestes bàsiques per poder farcir pastissos, pans de pessic, tortells, braços de gitano, coques, el que vosaltres vulgueu, inclús per fer-les si us les voleu menjar així en plan golafrà, doncs també. Així que espero que us siguin de força ajuda i dit això, comencem. I per la trufa necessitem mig litre de nata per muntar, 200 grams de xocolata negra de cobertura i 50 grams de mantega. Començarem posant la nata al foc fins que comenci a bullir. Ara que la nata comença a bullir, apaguem el foc i retirem. Afegim la xocolata i remenem perquè es desfaci. Un cop desfeta la xocolata, tirem la mantega. I també la desfem. Quan s'ha desfet la mantega, esperarem a que refredi la trufa i un cop freda la taparem amb film plàstic i la ficarem a la nevera fins l'endemà. Això ens anirà bé perquè a l'hora de muntar estarà més freda i farà que munti més ràpid. I aquí tenim la trufa, l'hem tingut a la nevera des d'ahir i ara la muntarem. Ja veureu que ràpid munta perquè està molt freda. I ja la tenim muntada. Com jo en aquest cas la vull per farcir un pastís, la volia bastant dura, mireu. Ha quedat la mar de bé. Bé, i fins aquí la nostra recepta de trufa. I el que necessitem per la nata en realitat és nata només i sucre si la volem dolça. Però com jo la vull per fer un farcit i la vull extra ferma, també estaré utilitzant quallada. La mida és, per cada 200 mil·lílitres de nata, 50 grams de sucre i 2 cullerades de quallada. Aleshores, com jo estic utilitzant mig litre de nata, he agafat 125 grams de sucre i un parell de sobres de quallada. Abans de començar a muntar la nata, la movem una miqueta perquè es barregi bé tot el greix, es distribueixi bé i ens ajudi a muntar. Sobretot en recordeu-vos d'utilitzar nata per muntar, I comencem a muntar. Primer afegim la nata al bol. I comencem a muntar. Bé, ara que està espessint una miqueta, és el moment de tirar-li la quallada. I continuarem. I ara que està espessint una miqueta més, li anirem afegint el sucre en forma de cascada mentre seguim batent. Veieu? Ja ha endurit. El que jo faré serà apurar una miqueta més. Sempre hem d'anar amb molt de compte perquè si ens passem se'ns talla la nata i se'ns converteix en mantega, però jo apuraré una miqueta més. I ja la tenim, veieu? S'han fet aquests dibuixos i la nata ja està muntada i mireu, amb les mans netes
Ha quedat molt dura. La tenim preparada per farcir el pastís que vulguem. I per la nostra crema pastissera necessitarem 1 litre de llet, que la separarem 750 mil·lilitres per una banda i 250 per l'altra, 200 grams de sucre glaç, 70 grams de maizena, 6 llemes d'ou, 20 grams de mantega, 2 branques de canyella, pell de llimona, jo en aquest cas no tenia de llimona, utilitzaré de taronja, que també queda molt bo, ja veureu, i sucre vainillat, al gust. I comencem posant una cassola al foc, a la qual li afegirem els 750 mil·lilitres de llet, els altres ja els he separat, els tinc en un altre pot. Les branques de canyella, la pell de la llimona, en aquest cas de taronja, i sucre vainillat. Removem. Hem d'esperar que bulli. I un cop bulli, apagarem el foc i ho retirarem i ho reservarem. De moment esperem el bull perquè ens interessa que la llet agafi el gust de la pell de taronja i de la canyella. Molt bé, mireu, això ja està bullint, així que apagarem el foc i ho retirarem. Jo normalment sempre trec la pell perquè no amargui i poso la llet en un altre bol, perquè així m'ajuda a refredar-se més ràpid i em queda la cassola lliure perquè després la utilitzarem. I mentre la llet es refreda, en una altra cassola posarem el reste de la llet i el sucre glaç. I barrejarem. Afegim la maizena i seguim barrejant. I per últim, els ous. I ara colarem l'altra barreja a sobre d'aquesta. I ara aquesta barreja la posarem al foc, a un foc molt baix, perquè ara, a mesura que es vagi calentant, la maizena ajudarà que es vagi espessint. No hem de deixar de remenar i estarem amb això al foc remenant fins que agafi la textura que volem que agafi. Veieu? Això ja va espessint cada cop més. El mantindrem una miqueta fins que tinguem la textura que volem. Jo, per exemple, en aquest cas, com el vull per una cobertura, m'interessa que estigui bastant espès. Però això depèn de per què aneu a utilitzar-ho i els gustos de cadascú. Mireu que espès ja, veieu? Si queden grumolls no patiu, perquè després jo li passo una miqueta a la batedora i deixo una crema fineta i la mar de bona. Mireu, veieu? Doncs ara arriba el moment d'apagar el foc. I ara que l'hem retirada del foc, arriba el moment de tirar la mantega. Això farà que ens quedi una barreja molt més cremosa. Heu vist que espessa queda? Ja us dic, la textura depèn del gust de cadascú i depèn de per què l'aneu a utilitzar. Molt bé, doncs ja s'ha desfet la mantega
I com jo vull que em quedi una crema pastissera molt cremoseta i molt fina, normalment li passo la batedora i així em queda fantàstica. I qualsevol grumoll que hagi quedat desapareixerà. Veieu? Ha quedat una crema espessa i fineta, molt suau. I ara el que faré serà posar-la en un altre bol, perquè així ajudarà que refredi, esperar que refredi i un cop hagi refredat la posarem a la nevera fins al moment d'utilitzar-la, que també ajudarà a que quedi més consistent. Ara la tapem amb film transparent i cap a la nevera. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que les receptes aquestes bàsiques de la nata, la crema i la trufa us hagin sigut molt útils. Com sempre, espero que em comenteu una mica, almenys, i que us agradi, que us sigui fàcil, que si us agrada el vídeo en recordeu-vos de donar-li el dit. I dit tot això, ens veiem a la propera. Adeu!